Aquí som un altre cop ocupant el carrer. Faci calor o faci fred com ara. Aquí som com un sol poble, amb un sol cor bategant per aquells amants de la llibertat que avui n'estan privats. Aquells homes i dones, honorables homes i dones, que estan en presons espanyoles. Per ells aquest crit nostre.